quan treballaràs? Jo no treballo, vaig al... Mira que té... Ai, no treballa. Mira, Hola, avi. t'he guardat un agle per tu. Tu no, Ai, que bé. Mira, vine. tu no treballes, Roger? Vine. No, jo me'n vaig al col·le a estudiar. Clar. Jo me'n vaig al col·le a estudiar. Clar, els que van a treballar són els papes i les mames. Mira, Roger, el que t'he guardat. A veure, avi. Què és això? Hola. Són glans. Ma. És que ell m'ha guardat un gla i jo li havia guardat tots aquests. Roger, que no vols berenar? No, primer anirem Hola, a iaia. buscar aquests... Hola. Li he ensenyat al Roger les magdalenes que has fet. Molt bé. Però diu que de moment, bueno, no sé què m'ha dit al A veure final. si les aprens a fer tu, que són molt fàcils de fer. Sí. Escolta, iaia, i això què és? Aquí. Això és pasta de full Vull, carinyo. amb pera dintre. Pasta de full amb pera dintre. Sí, està molt bo. Digue'm, Roger. Sí, anem a buscar els aglans a una carretilla. Vale. I saps què farem? No, què farem? Primer doncs, es posarem els dins d'una carretilla i llavors pelarem els que tenen closca. Molt bé. Roger, oi que estem al bosc? Sí. Oi que sí? Hi ha molts arbres aquí. Aquí hi ha un arbre. És un jardí. És un jardí. Sí. Aquí estan les carretilles. A veure on estan. Ah, vale. Que una és del Roger i una és del Marc, oi? A veure, mira-la. Aquí estan les carretilles. Aquesta està superbruta. Mira com està. Oh, que bruta. Que marrana. Saps per què està bruta, Roger? Per què? Perquè em sembla que ahir va ploure. Aquí. Bueno, aquí a la resta de Catalunya. Saps què va passar l'altre dia, Roger? Què? Que volíem anar, la tieta i els avis, a fer una volta, a fer un passeig per la platja, per Lloret o per allà, i no vam poder perquè estava plovent. I estaven totes les carreteres tallades, perquè plovia molt. Però aquí no va ploure, oi que no? No. No. Ah, doncs això de la carretilla no deu ser la pluja, llavors. Deu ser... A lo millor ha estat la iaia que estava regant les plantes, no? Potser? A veure, I també i estava ben ple de sorra i l'ha mullat. clar, I per això, i llavors li han tret i per això s'ha quedat així. exacte. Doncs segurament, sí. Escolta, Roger, Pues